Benvinguts a Suggestió, dirigida per Eugènia Cañiz. Aquesta és la casa del museu de l'alemany, el meu iaio, Klaus Brandauer. Cada objecte d'aquestes sales té una història comprovada. Si teniu por, quedeu-vos a casa. I si no, veniu i coneixereu la història. És la història d'un youtuber d'escèptic 666 que no creu en aquestes coses i es troba amb Paula Santana, que interpreta l'ama del museu. Aquesta obra està entre la realitat i la ficció i passen coses que igual l'espectador pot pensar que són ocasionades per la suggestió o perquè realment així passen coses estranyes. I té un lema molt clar: qui busca la veritat mereix el càstig de trobar-la. Entre dos personas han conseguido sugestionarnos realmente poco a poco durante esta hora de espectáculo. Ha sigut impressionant, m'ha divertit moltíssim perquè és molt divertida, a part de tota la suggestió que et dona. Crec que són grans actors i que val la pena vindre a veure l'actuació. Si veniu a veure Suggestió, la nova obra de l'Últim Toc Teatre, tal volta passeu por, tal volta es rigueu un rato, tal volta ploreu, però el que segur és que se ho passareu molt bé.